Avui us voldria parlar d'aquest llibre que ja m'he llegit i estic en una segona lectura perquè m'ha agradat molt i he vist molts detalls que en una primera crec que se m'han escapat. Estic parlant de La conversa amb Déu d'Oriol Jara, el nou llibre del Bada Editorial, aquest segon llibre d'aquest autor que ja em va agradar moltíssim, amb 10 raons per creure en Déu, i que ara fa un pas més ens parla de la paraula de Déu, de la Bíblia, de l'Escriptura, que tant i tant valor dona Sant Jeroni. I al principi ens posa un petit text de Sant Anselm que diu: aparta't de tot i descansa. Descansa en aquest text, que és com una petita introducció d'alguna manera a la Bíblia, però podríem dir que va més enllà perquè ens fa viure-la, ens genera entusiasme, que seria la primera cosa que us volia comentar. Ja Antoni Puigvert, en el pròleg, doncs anime a aquesta lectura perquè La conversa amb Déu, sens dubte, genera alegria, transmet passió, ens fa viure bons sentiments, ens dona ganes d'estimar més i millor a Déu i als altres. La segona cosa a destacar és el diàleg, aquest diàleg amb Déu, amb el lector, de l'autor també, ens explica algunes curiositats seves, i finalment comentar-vos l'esperança. Jo diria que és un element fonamental. L'esperança que es basa en un punt neuràlgic, que és la resurrecció de Jesús, aquesta esperança en què no tot acaba, no pot ser que un Déu amor, que ho ha donat tot a la creu, que s'ha donat Jesús, doncs ens deixi a l'estacada després de la mort. Jesús ens vol rescatar perquè visquem en plenitud. Ja ho diu l'Evangeli, aquest fragment de la Bíblia de Sant Joan 10:10. He vingut perquè tingueu vida i la tingueu en abundància. I també en una altra part diu que és un Déu de vius i no de morts. Hi ha moltes cites en aquest llibre i una d'elles és la d'Hebreus 4:12, que la paraula de la Bíblia és viva i eficaç i és com una espasa penetrant que penetra en el fons del cor. Per això l'Oriol aprofita i posa fragments de la Bíblia molt interessants, des del Gènesi fins a l'Apocalipsi, passant per molts apartats d'aquesta Bíblia, que ja sabem que és un llibre de llibres, el llibre més imprès de la història, i que, sens dubte, tant si hem llegit la Bíblia com si no, ens fa viure amb ganes el present i el futur. Ens anima, que és quelcom molt important. Doncs, si us animeu, ja ho sabeu. La conversa amb Déu d'Oriol Jara, molt ben editat per el Bada Editorial.